Benvolguts conciutadans i conciutadanes. M'adreço a tots vosaltres en el tradicional discurs de cap d'any en les circumstàncies més inversemblants imaginables. Fa només un any ningú a Catalunya ni a Europa hagués pogut ni pensar que assistiríem a la vergonya i a l'escàndol de tenir avui presos polítics a les presons d'un país de la Unió Europea. I en tenim 4. El vicepresident Oriol Junqueras, el conseller Joaquim Forn, en Jordi Sánchez i en Jordi Cuixart. Són a la presó per les seves idees polítiques, i això ho sap tothom. Els acusen, com a tots nosaltres, d'haver complert la promesa electoral i d'haver estat fidels al Parlament de Catalunya, de tenir, de fet, el propòsit de construir un país millor, amb eines veritablement eficaces i amb recursos que, en justícia, ens corresponen, us corresponen, perquè són el fruit de l'esforç del poble de Catalunya en el seu conjunt, dels 7,5 milions d'habitants. Però, malgrat aquesta situació, no volia deixar passar l'ocasió d'adreçar-vos un missatge de bons auguris per al nou any que comença i de fer-vos també vinents unes breus reflexions. En primer lloc, vull agrair a tothom la seva participació a les eleccions del 21 de desembre passat. Gairebé una participació del 82% és un èxit democràtic històric, però ho és tant a casa nostra com a la majoria de països d'Europa. Sempre hem dit que els catalans no tenim por de les urnes, convoqui qui convoqui a les eleccions. I és per això que podem estar molt contents, podem estar-ho com a poble, com a demòcrates, de la nostra participació en una jornada, ara sí, sense violència i sense repressió. Gràcies, a més, per haver emès amb tanta claredat un missatge que ja no admet discussió. Els catalans pensem el que pensem, volem i sabem fer servir les urnes per resoldre les nostres aspiracions i les legítimes discrepàncies sobre com hem d'encarar el nostre futur col·lectiu. Som un poble democràticament madur, que s'ha guanyat el dret a fer-se a si mateix com a república d'homes i dones lliures. En segon lloc, vull posar de relleu que el govern espanyol té al seu davant una nova oportunitat de comportar-se com la democràcia europea que assegura ser i, per tant, de reconèixer els resultats de les eleccions d'aquest 21 de desembre i, conseqüentment, de començar a negociar políticament amb el govern legítim de Catalunya. Els ciutadans catalans i els ciutadans espanyols així ho esperen, però també ho esperen molts ciutadans europeus i els seus governs i les seves institucions. Molts ciutadans esperem que, fracassada la recepta de la violència, de la repressió i de la liquidació de l'autogovern, comenci finalment l'era del diàleg i la negociació que venim reclamant des de fa tants anys. El president Rajoy va proposar als socis de la Unió Europea una solució ràpida i indolora, un remei gairebé miraculós que resoldria el plet català abans de Nadal. Supressió de les institucions catalanes legítimes i democràtiques, intervenció de la Generalitat i convocatòria exprés de les eleccions al Parlament i, naturalment, una victòria electoral dels partits constitucionalistes que formarien un govern autonòmic, dòcil i conformista. Doncs no. La darrera part no només no ha sortit com ell somiava, sinó que el seu partit ha quedat relegat a la darrera posició i el govern que presideixo pot mantenir el suport parlamentari de què ha gaudit. Els responsables d'aquesta recepta els hem de preguntar de què ha servit tanta repressió. De què ha servit perjudicar el poble de Catalunya amb la paràlisi que ha significat el 155 i que ha perjudicat tothom? De què ha servit provocar tant de dolor a les víctimes de la violència de l'1 d'octubre, als membres del govern i a la mesa del Parlament, als alcaldes, als líders socials empresonats, als bombers, mestres i policies que han de desfilar pels jutjats o han de témer una delació ideològica? De què els ha servit aquest despropòsit monumental? Era aquesta la proposta espanyola per Catalunya?
no ens resignem a aquesta mena de respostes a les nostres demandes. Tenim el dret de defensar una Catalunya molt millor. Tenim el dret de disposar de les eines per fer-ho possible, eines que l'estat espanyol ens nega sistemàticament. És més, com a polítics tenim el deure de fer-ho. Per això, com a president, exigeixo al govern espanyol i als qui li donen suport que rectifiquin allò que ja no funciona, que reparin el dany causat i que restitueixin tot allò que han destituït sense el permís ni l'aval dels catalans. Les urnes han parlat, la democràcia ha parlat, tothom s'ha pogut expressar. A què espera el president Rajoy a acceptar els resultats, a acceptar la voluntat dels catalans? D'aquí un any, el discurs de cap d'any del president de la Generalitat es farà, com no podia ser d'una altra manera, al Palau de la Generalitat, ben a prop de tots els treballadors i treballadores de l'administració catalana que avui suporten la intervenció barroera i a qui vull encoratjar a continuar servint al nostre poble amb la mateixa eficàcia de sempre. Fins aleshores, us desitjo de tot cor que l'any que ara comença dugui aparellades les millors perspectives per a tothom i en tots els àmbits. Espero que sigui un any pròsper, un any de progrés i un any d'harmonia en què gaudim dels valors fundacionals de la República: llibertat, igualtat i fraternitat. Moltes gràcies i bon any 2018 per a tothom.